Hola, bon dia. Soc Mari Ferrandis, de Muro d'Alcoi. Mira, vaig a contar-vos un poquet la meva història. Ma mare va posar la carnisseria en el 1958 o 59. Jo entonces tenia 15 anys, 12 o 14 anys. Jo tota la vida he conegut la carnisseria, però antigament no cregueu que es comprava més pollastres, el portava el pollero en camions frigorífics, no. Ma mare se n'anava a buscar els pollastres i les gallines i els conills, se n'anava en el tren, se n'anava en l'autovia, se n'anava a Agres per tots els poblets. Es portaven en una gàbia i se'ls mataven. Entonces la gent el demanava un conill, un pollastre. El pollastre es mataven per tindre-los preparats, però el conill, quan el demanava la gent, el tres, el mataves i en si el servies. Entonces els corders no les portaven, anaves a buscar-te-los als ganaderos, els que tenien corders. Entonces anàvem al matadero i se'ls mataven. Jo antigament, quan em vaig treure el carnet a les 18 anys, que vaig tenir que fer els auxilios socials, perquè entonces no el donaven el carnet així, perquè vaig fer molta feina per tindre el carnet, mon pare, com mon pare feia feina en fàbrica, m'enviava a mi al Coi, al matadero del Coi, encarregaven 5 o 6 corders, el que mataves a la setmana, jo me'n venia soles, en el matadero me'ls descarregava i es deixava allí. Mon pare quan acabava a les 2 o acabava a les 10 de la nit, doncs no, però quan acabava a les 2, doncs jo per l'espreta anàvem i els matàvem, se'ls portàvem. Fem molts viatges, perquè jo he viscut així on està l'Ajuntament, al carrer Sant Antoni, que hi haurien... Era propet, però, bueno, 2 carrers o 3 anàvem. Mon pare s'encarregava 2 i jo 1, fent 2 o 3 viatges. Quan matàvem el cerdó, a les 6 del matí, que mon pare feia de nit, se n'anàvem a les 6 del matí. A les 5 i mitja estàvem ma mare i jo, i el meu nòvio, també que ens ajudava un poquet, perquè sempre les dones estirem dels homes. Veníem allí, mon pare eixia de la fàbrica, jo agarrava de darrere, el meu home de mig i mon pare del ganxo, i ma mare menjava la sang i matàvem el cerdó. Quan estava el meu nòvio agarrava ell mig i mon pare mig, però quan no estava ell, agarrava mon pare mig cerdo i jo mig més. Al coll i se l'emportàvem a casa. Han fet moltíssima feina, moltíssima feina. Això d'ara que t'ho porten tot preparadet i vull una peça o això no. Antigament era molt més difícil. Han patit molt, però gràcies a Déu ha fet molta feina, però encara tinc 72 anys i estic molt requete bien, perquè faig moltíssimes coses. Bueno, ja parlarem un altre dia d'una altra cosa, perquè tinc moltes coses. Gràcies. Adeu.